Vale. Abans de començar, gràcies per venir. Bona tarda, espero que estigueu tothom, totes, que sou majoria dones, estigueu bé. I que, en fi, a mi la xerrada m'agrada fer-la participativa, sempre amb ordre, però vaja, que anirem doncs, veient diferents elements, faré alguna pregunta, d'acord? Perquè sigui així més entretinguda. Com a presentació, el que us diria és que normalment quan parlem de residus ho associem sempre al reciclatge, no? Al separar. Aquesta xerrada s'enfoca més a la primera part, la part ja de reduir, d'intentar evitar que aquest residu existeixi. I aleshores veurem amb diferents coses com què podem fer. La primera part de la presentació és a nivell global, a nivell de consum, per què consumim i què consumim. La segona part de la presentació s'enfocaria més a definir què és la prevenció del residu. I ja l'última part sí que serien accions i coses que podem fer a casa nostra, al dia a dia, per intentar reduir aquests residus. D'acord? Molt bé. Doncs començarem amb un petit vídeo. Aquest vídeo el que ens mostrarà, ara veureu, després de veure'l em dieu què us ha semblat. Tanta quantitat que no cap als contenidors, a les papereres. La imatge doncs, per reflectir aquesta idea. Cada vegada, vosaltres segur que sabeu més que jo d'això, però cada vegada consumim més coses. No? Estem d'acord? I això és doncs, per tota una sèrie de motius doncs, que estan aquí resumits, que seria perquè cada vegada hi ha més població, hi ha més persones, i amb l'augment de nivell de vida, fins ara, no? Ara ja és un moment crític, però fins ara, doncs cada vegada la gent volia adquirir més béns de consum i per aquest motiu doncs, hem anat augmentant i augmentant el residu per càpita, per cada persona. S'imposen, es posen de moda aquests productes d'un sol ús, sí? D'usar i llançar, com per exemple el mocador de paper. L'utilitzo una vegada i el llenço i ja està. I tenim una accessibilitat que no havíem tingut fins ara a productes d'arreu del món. Podem anar al súper i comprar, no ho sé, una carbassa de Perú, per exemple. Sí, això també incrementa el residu en el sentit que aquest producte, per conservar-lo, s'ha d'embalar i requereix tot un seguit de procediments que també generen més residus. Per aquest motiu, tots aquests motius pels quals incrementen els residus, tenen unes conseqüències. No és gratuït el poder consumir un producte de la Xina o cada vegada tenir més coses a casa, no? Això no és gratuït. Té unes conseqüències a nivell ambiental. Aquí veiem aquesta imatge que reflecteix doncs, un abocador descontrolat. Normalment el residu doncs, se'n va a una planta de reciclatge i la part que no es pot reciclar s'aboca doncs, amb un abocador. Cada vegada hi ha més problemàtica perquè la gent tampoc no volem un abocador al costat de casa nostra. No? No ens agrada.
A nivell social, potser aquí no ho veiem tan reflectit, però d'altres indrets del món sí. D'acord? Aquests residus a vegades acaben en altres indrets on no es pot gestionar de forma correcta. I a nivell econòmic hi ha una relació entre a més quantitat de residus hi ha més necessitat d'infraestructures per tractar aquests residus, com serien doncs, això, les cellaries o plantes de triatge o el que sigui. Això també és una inversió econòmica. I ara m'agradaria que féssim una petita reflexió amb aquesta pregunta, no? Què tenim a casa? Tot el que tenim a casa és necessari? Jo crec que sí, no? Sí? O a vegades tenim més coses de les necessàries? O no? Ara imaginem que hem de fer una mudança. Què? No? Quantes caixes sortirien? I a més vosaltres, que imagino que anys enrere teníeu un altre tipus de pertenences, no? Que no són les actuals, vull dir que heu viscut aquest canvi, no? Aquí us mostro dues fotografies, dos indrets de planeta diferents. Aquesta fotografia és presa al Japó, aquesta a la Índia. És un projecte en el qual se'ls va demanar a diferents famílies del planeta que traiessin tot el que tenen a casa, totes les seves possessions, a fora. Aquí veiem la família del Japó, aquí ben petitonets, i tot el que tenen, no? La rentadora, la secadora, la casa del gos, la tele, el piano, bueno, tot això. I aquesta seria una casa de la Índia, que també se'ls va demanar que traguessin tot el que tenen. Tenen quatre coses, i que segurament aquestes quatre coses van ser heretades dels seus pares, no? O avis. En canvi, aquí també veiem doncs, que la tele, tot això, potser en 5 anys ja no està de moda, ja no es veu bé, ja el que sigui, i s'ha de canviar aquest aparell. Sí? Això que genera residus, no? El que us comentava, hi ha un estudi francès de França que estima que a casa tenim entre 3.000 i 4.000 objectes. Objectes de coses. Coses. Però entra des del objecte més petit, d'aquella comunió que vam anar i ens van regalar, no? Aquell recordatori, fins a doncs, la cuina o el que sigui. Si haguéssim de fer una mudança, es calcula que una llar catalana mouria unes entre 60 i 100 capses de coses sense comptabilitzar els mobles. Sí? Ens fem una idea aproximadament? Sí. Què passa? Clar, aquest consum té relació directa amb els residus, no? Perquè les coses s'envelleixen i es transformen en residu. Encara que sembli estrany, aquesta gràfica l'únic que ens indica és la quantitat de residus per persona i dia a Catalunya. I simplement aquí ens indiquen els números, doncs, que l'any 2006 cada persona generava 1,6 kg per persona i dia, però actualment ha davallat, veiem que disminueix fins a l'actualitat, el 2012, que cada persona està llançant a les escombraries 1,470 kg, vale? 1,5 kg aproximadament de brossa cada dia per persona. No sé si em sembla molt, o sembla poc, si vosaltres ja anireu aquesta quantitat o no. Depende. Hi ha projectes de persones que tenen cada dia residus per veure. Ha disminuït. La quantitat ha disminuït, però el que passa és que la tipologia de residus també ha variat. Sí? Ara cada vegada més es consumeixen també aquests aparells més moderns de mòbils i telèfons i tablets i iPods i coses d'aquestes que, bueno, incrementen el consum. És a dir, s'incrementa molt perquè en 2 anys un mòbil ja està caducat, has de comprar un altre. D'acord?
És un residu que potser no pesa tant, per tant sembla que cada vegada hi hagi menys residus, però la tipologia del residu també varia. Tres o quatre mòbils. Doncs. Vale? I cada vegada més també es veu el tema aquest de la recollida de residus del carrer, no? Ja sigui paper cantró, ferralla, no? Los antiguos chatarreros un poco pues como que están volviendo. Sí. ¿Eh? Què tirem nosaltres a casa? Lo que no vale. Los contenedores que tenemos en el municipio, ¿cuáles son los diferentes tipos de residuos? Cristal, plástico, cartón y papel, el rebuig i la orgànica. Aquí teniu recollida orgànica? No, no n'hi ha. L'orgànica seria les restes de menjar. Sí? El que nosaltres generem a casa nostra és en quantitat de pes el que veieu en aquest dibuix. Si això fossin 100 quilos al dia, imaginem, 36 seria només d'orgànica, la resta de menjar, bàsicament. Sí, de cuinar i tal, tot això, l'orgànica és... No me refiero a tirar comida que sobra, que también entraría aquí. Me refiero sobre todo sí, a la naranja, la lechuga, todo esto. Sí. Després hi ha una part important també de paper i cartó. Sí? Això no vol dir que nosaltres sigui a casa nostra ho fem així, però la majoria de cases catalanes, sí. Una petita part de vidre, no molt, sí, botelles, tot això. I ara viene más plástico, exacto. I el plástico està com augmentant. Plástico i envases, ¿vale? Que seria, si fossin 100 quilos, 12 d'envasos. ¿Vale? La resta, voluminosos. Voluminosos vol dir mobles i coses més grans. Que això no ho podem portar al carrer. Però ens proponen també una calle. Claro. No, però és que aquí un poco visto todo esto, la situación global que relaciona el consumo con la generación de residuos, la pregunta que se plantea es, bueno, ¿qué podemos hacer? Os pregunto, ¿y qué podemos hacer? Comieron las patatas con muertos. La moda de y los huesos. Y los huesos. Vale, hay tres cosas. Sobre todo, principal, tengo tres bolsas. Sí. Una para basura. Otres per paper i cartó, i d'altres els plàstics de cosa. Vale. I quan fem això, quan separem, què estem fent? Reciclar. No? És el que majorment tot el món relaciona con el residu, lo reciclo, que en realitat lo que hacemos es separar, ¿no? Otros reciclarán. ¿Qué más podemos hacer con un residu? Por ejemplo, un jersey que se nos ha quedado pequeño. Yo si está nuevo lo llevo a Caritas. ¿Y ahí qué pasa con el jersey? Pero tú lo llevas a Caritas para... Para que lo den a... Para que lo den, ¿no? Necesita. Es decir, otra cosa que podemos hacer es reutilizar. Estos son pendientes hechos con el espresso del café. Sí. Que ahora está muy de moda. Muy bien, pues eso es reutilizar. Quiere decir, una cosa que se ha hecho servir para lo que sea, luego se coge y en lugar de tirarlo, pues lo volvemos a utilizar. ¿Vale? Y ahora incidimos en la parte más importante y que muy poquita gente tiene en cuenta con el tema de los residuos. Que será... No, si estamos en la charrada es diu prevenció, serà prevenir. Serà prevenir que no hi hagi tants, que és reduir. Reduir des del principi. Us en recordeu aquest vídeo que sortia aquesta,
bossa de residus gegant, doncs intentar reduir-la, que cada vegada hi hagi menys quantitat de residus. Aquestes reduir, reutilitzar i reciclar són les famoses, que no sé si algú les ha escoltat alguna vegada, 3 R's, que es diu, dels residus. Perquè tot comença amb R. Reduir, reutilitzar i reciclar. El que té en consideració la prevenció, com podem prevenir, és mitjançant la reducció de quantitat de residus i reutilitzant-los. El reciclar entraria en el que seria ja la gestió, no la prevenció. Prevenir vol dir, com això que diuen, no? Si mengem una poma al dia, és amb el... si mengem una poma al dia, tenim el... És que ho estic traduint de l'anglès? Però vaja, que si mengem una poma al dia estem sans i no hem d'anar al doctor, no? Prevenim l'enfermetat. Doncs una mica aquí seria el mateix. Vale? Si reduïm el residu, ja no l'hem de reciclar perquè no existeix. Claro. Però també es parla d'una quarta era. Aquest dibuix el que ens mostra és que el més important és reduir, després reutilitzar i per últim reciclar, tot i que moltes vegades només ho relacionem amb el reciclar, els residus, però la part més important és reduir i reutilitzar. I es parla moltes vegades d'una quarta era que no hi ha un consens sobre què vol dir la quarta R, però vol dir moltes coses. Per exemple, m'agrada molt rebutjar. Rebutjar l'accés, sobretot d'envasos i embolcalls. Responsabilitat, no? Responsabilitat nostra com a ciutadans d'assumir la corresponsabilitat del problema del residu. Sí? Gestionar-ho bé o, quan anem a comprar, intentar minimitzar els embolcalls i tot això. Molt bé, això ho passaré ràpid. Aquí simplement és incidir encara més amb la importància de la prevenció. De quan anem a comprar, doncs, intentar que no sigui amb embolcalls i plàstics i coses. D'acord? Això seria la idea principal. I és tan important que des de la Unió Europea també es considera com el pas més important amb el que seria la gestió de residus, sí? La prevenció. Veiem aquesta piràmide. És prioritari intervenir amb la prevenció. Després, reutilitzar, reciclar i, per últim, com a última opció, seria l'abocament. Perquè, clar, abocar vol dir que ja no fem... que ja queda allà acumulat i no es fa servir per res. D'acord? Molt bé. Doncs ara sí que comencem ja amb les accions, que segur que vosaltres sabeu molt. Sobre què vol dir prevenir? Doncs una mica seria això, comprar amb seny, no? Comprar amb consciència el que estem comprant i el que estem adquirint. Nosaltres, com a consumidores, sí, quan anem a comprar, doncs podem triar una cosa o podem triar una altra. De totes formes, el com anem a comprar també és important, no? Moltes vegades, quan anem a comprar, ens omplim de bosses i bosses i bosses de plàstic. Una de les formes de prevenir això, d'evitar-ho, seria doncs, anar amb el carret de la compra, amb el cabal... Ja sé, ja sé, van comer no bolsa perquè les cobren. Claro. Así que vamos a procurar más por la ley. Por eso las cobran. ¿Quién va con el carrito de la compra a comprar aquí? Sí, no? Sí, la fa molt, que amb el cistell també. Sí, sí, ah, muy bien. Mira, esta bolsita, luego la... Sí, sí. Esta las habéis visto, las bolsas... Sí, los chinos. Sí, la que usa el bolso, la puedo abrir, ¿no? Una pelota, digo yo. Y ya está, entonces esta pues me voy a comprar. Ah, mira. La llevo en el bolso, compra inesperada. No, no esperaba ir a comprar ahora, pum. No pasa por la... Pues tengo la... Ah, mira, que se me la llevo. ¿Tú también? Ay, qué bien. Mira, diferentes modelos. Muy bien, ya la compré, pero... Muy bien. Aquí tenemos la otra modelo. Muy bien. ¿Ustedes harían diferentes tipos? La bolsa. A veure.
Oi, aquesta. Aquesta seria un altre model de bossa. Seria una flor, que maca, eh? Una rosa. És la bossa que posa. Molt bé. Aquesta la passa bé. Què més? On anem a comprar? En funció de quines botigues anem a comprar, també la quantitat de residus variarà, serà diferent. Sí? No és el mateix anar a un supermercat, que tot, gairebé tot actualment està... Tot tan barat. Sí. Que anar al mercat, on hi ha més possibilitat d'adquirir productes que estan a granel, o que inclús hi ha confiança amb la persona, que, amb la venedora, podem anar doncs, amb el tàper o el que sigui, i dir, mira, posa-m'ho aquí, no cal que m'ho emboliquis amb plàstics ni coses. I el que comprem també és important per prevenir residus, encara que no ho sembli, però és important fer una llista de la compra, perquè així ja tenim clar exacte què volem, sí? I el que realment necessitem. I sembla una tonteria, però per prevenir residus, fer una llista de la compra, claro, tenerla apuntado, todo antes de la compra, a ver qué necesito realmente. Esto, esto me falta, pues esto es lo que voy a comprar. Y más ya, algún día un capricho, pero ya. Claro. Sí, aquí veiem una relació entre diferents productes, comprant-los, tenint en compte el tema de prevenció de residus i sense tenir-ho en compte, que després ho veurem més ampliat. Això és un resum. Tenim, per exemple, l'aigua. Això és un estudi que es va fer a una família, diferents famílies catalanes, i es va estudiar això en funció del que consumien, doncs quina quantitat de residus generaven i quina quantitat de diners s'estalviaven, perquè a menys residus gastem menys diners també, tot i que sembli, no?, una mica rara la connexió. En aquest sentit, si compraven envasos petits d'aigua, la despesa a l'any eren 500 euros i si feien servir la gerra de bileva, aquesta que filtra l'aigua de la xeta, però no suba l'aigua. Clar, això és una comparativa amb, ara veurem les diferents opcions, 74 euros a l'any, vull dir que aquí hi havia un estalvi considerable i a més els residus que generaven de 27 quilos a un quilo i mig de residus. Sí, doncs és una comparativa de tot. Després, per exemple, ara veurem més en gran, però el sabó de mans, doncs també, de fer servir pots de gel, de sabó, 100 euros l'any, i amb una pastilla, 5 euros l'any. Vull dir que el tema de prevenir residus és important pel medi ambient, però va directament relacionat amb la nostra butxaca, amb el que nosaltres invertim. En total, en aquells estudis que es van realitzar, la conclusió va ser que una família que aplica tot el tema de prevenció a casa seva pot estalviar 1.500 euros a l'any i pot estalviar també, pot reduir uns 500-600 quilos de residus l'any. D'acord? Ara veurem punt per punt què passa. Alimentació. El que dèiem abans, quan parlem d'orgànica, depèn de la llar, hi ha moltes llars, o passa a vegades, que allò que al sobre ho direm a les escombraries. S'ha perdut una mica l'hàbit de... Clar, vosaltres imagino que no, però potser la gent més jove... Jo no, així, jo no. Clar. No, claro, por eso. Por eso había puesto aquí la escudella. Esta es una escudella, ¿no?, que es un plato que nace de las sobras de la nevera, un poco de lo que hay, pues una escudella. Y las croquetas también, hay muchos platos que, bueno, nacen así, aprovechando restos. Muy bien. ¿Qué más? Un poco aquí sería como el ejemplo que he puesto antes de diferentes cosas que tenemos en casa. Aquí sería también la importancia de diferentes formas de comprar. ¿Sí? Esto sería, a lo mejor no se ve mucho, pero son todo pues bolsas de patatas, pizza, potes
de salsas, pan envasado, todo eso está envasado, y aquí estaría todo a granel, ¿sí? Aquí tenemos, por ejemplo, un supermercat on està tot amb safates de Forexpan i amb plàstics. Sí, ho veieu bé? Sí. Clar, i la diferència en comprar el producte fresc i a granel, no? Amb generació de residus i moltes vegades també del preu. La diferència entre comprar aquests productes així amb safates i a granel pot reduir els residus d'una llar en un any fins a 43 quilos, sí? I l'estalvi econòmic pot ser de fins a arribar a 150 euros, gairebé. D'acord? Vull dir que són coses a tenir en consideració. De la compra, jo he portat aquí un cabàs, sí? Que maco, no? Molt maco. Que maco. Sí, sí. I una mica perquè, bueno, aquí estan els dodotis plens d'envasos, que després veurem. Però això vindria a ser, doncs, per exemple, això, no? Comprem, doncs, els setabrics, sí? I moltes vegades el que passa també és que consumim productes, això serien envasos, però què passa amb aquests envasos? Són petits, no? I de plàstic. Això potser ens ho bevem, surt més car. Surt bastant més car. Normalment al supermercat, quan comprem, ens indica el preu per litre. Si comparem el preu per litre d'aquestes ampolletes amb una gran, y a montar niños que van a la escuela, por ejemplo, se lo llevan, o si van, se llevan la merienda o lo que sea, es más práctico. Pero claro, aquí esto se vende por la practicidad. Claro. Aunque si estamos concienciados realmente y nos podemos, pues hay alternativas también, ¿no? La cantimplora, por ejemplo, se puede reutilizar muchísimas veces, la podemos ir rellenando, por ejemplo. No. También. Pues compras un pote con la caula y ya haces un... Exacto. Sí. Aquí dins. Simplement com a reflexió, això després trigarà anys i anys en desintegrar-se. Vull dir, el plàstic costa molts anys en què desapareix, realment. Vull dir que l'impacte ambiental és molt fort. Sí. Imagineu, si això és cada dia, 7 a la setmana, anem comptant 30 al mes, sí, és molt, no? Si tenim dos nens, un per cada un, i això seria un exemple també, això és mel, això és mató, doncs el potet, no? Que això ens ho mengem en unes postres així molt ràpidament, però el residu queda també, sí? Això anem sumant, clar, això potser un dia tal no passa res, però si anem sumant tot el que anem comprant en envasos, doncs al final suma molt, no? Què més? D'envasos també tenim les llaunes, no? La Coca-Cola, la cervesa, doncs en aquest sentit és més aconsellable comprar-ne una gran, no? O la cervesa, per exemple, és més aconsellable comprar de vidre o a granel també. Hi ha llocs on venen la cervesa, sí, a granel, que no pas en petites llaunes. La Coca-Cola, si se compra grande, se le acaba. Si lo siento, un día, ahora se va. Claro, que sí, viendo a ver un equilibrio, ¿no? Un poco, o sea, no comer cada día y de vez en cuando. Aquí tenim els ous, per exemple, també, no? Moltes vegades anem al súper o així, trobem, doncs, els ous, o aquí cartró i plàstic, o tot de plàstic i envoltat de cartró, sí? Quan també tenim l'opció de la huera típica de sempre, que la podem guardar. Si anem al mercat, per exemple, podem dir, mira, porto perquè em poso aquí els ous. I ens estem estalviant tots aquests residus. Perquè aquest tipus de residu, el que té és que arribem a casa i tal com arribem, ho tirem. És que no té cap mena d'utilitat. Aquest encara pots dir, ostres, és que és molt pràctic perquè conté un producte, no? No pots, clar, però és que aquí, realment, si està embolcallat, arribem, ho llancem i ja està, no hi ha cap ús, no és pràctic en cap sentit. Simplement és còmode per transportar. Com també passa, per exemple, amb les vergínies, amb la safata de plàstic, amb un callava...
que comenci el finit de llei embalada. I... Por eso, que nosaltres, com a consumidors, podem triar què és el que volem comprar, què comprem. Sí? Ara aquí el tema de l'aigua, que abans comentàvem, no és el mateix gastar moltes ampolles petites de plàstic que la gerra de filtre que comentàvem abans, o també la possibilitat de garrafes grans de vidre que puguem retornar. No sé si algú té aquestes a casa, però és les que es tenen la pirra. Sí, però també està el problema. Jo ja a sobre no aniré a comprar una garrafa, i pujar les escales, i l'ascensor. Va ser el que jo, un molt fil d'això, un filtro, i sale la... No, sí. Allà. No són aquestes, que tiene la tele. Sale l'aigua... El problema és això. Ara potser t'ho podem portar a casa, no? També, depèn de qui jo. Però no porten garrafes de vidre. Ja. Són les de plàstic. En aquest cas sortiria millor comprar grans que no les petites. Ja, però també n'hi ha problema de que ja. Veus un cop d'aigua amb les grans grans. Ja. Però la veritat la compro de dintre. No, no, aquí cadascú es va fer la seva realitat. Clar, això és un consell de bones pràctiques en general. Home, sí que sou gas com a cadascú. Clar, que és el que deia més de 27 quilos a una i mitja amb aquest. Sí? Després el que comentàvem ara, no? Amb els sucs, refrescos, doncs una mica passa el mateix. Si anem sumant, podem estalviar. Aquí, aquesta comparativa, el que compara és el pot petit de vidre amb el pot gran de vidre. Clar, a l'any podem estalviar 100 euros i també de residus fins a 10 quilos o més. Sí? I aquí el que volia recalcar sobretot era la importància de tot el que és alimentació, el que passa que aquí no hi ha plantada orgànica, però els municipis que sí que estem plantada se separen. I el cubell de l'orgànica solen ser airejats, tenen aquests foradets perquè pugui transpirar i s'evapori l'aigua que contenen aquests aliments. Ai. Aquest referiria a la higiene, sí? Femenina i de nens. Amb el tema de nens, no sé si heu vist o no, hi ha aquests porquets reutilitzables, sí, que s'han de rentar. Hi ha diferents tipologies. Sí. Ai, a veure si ho puc dir. Bueno, esto pues se abre así. No sé si alguien ha utilizado o utiliza. ¿No? La gasita. Sí, y a veces le ponía como una gana de plástico para que no se... Pues esto se abre así para limpiarlo bien todo. ¿Sí? Se lava así. Se lava así, tal cual. Y ya está. Esto es moderno. Esto es moderno. Sí. Claro, muchísimo. Y esto es regulable. En función de la edad del niño, pues se va regulando. No hace falta comprar uno para cada etapa, sino que con uno pues ya se va regulando. Se va... ¿Sí? Sería modelo. Se va instaurando. Se va instaurando, incluso hay guarderías que lo están aplicando. Independientemente de la casa, en la guardería se está empezando a utilizar en algunas también. Esta es la misma idea, pero con botoncitos, ¿sí? Que se pueden regular aquí y aquí también. Y este sí que lleva la gasita, ¿eh? Y bueno, aquí lo único, la diferencia es que el relleno de gramos está dentro. Hay que sacarlo de dentro, se limpia igual. Bueno, que hay diferentes tipos, sí, de pañales. Pero claro, nos podemos ahorrar pues hasta 500 euros al año en pañales. Porque en pañales realmente, ¿no? O sea, gastamos en cantidades. Després també hi ha el tema de les compreses per les noies, sí, pel període menstrual. Hi ha una copa menstrual que substitueix a tampons i compreses. No sé si algú la coneix o l'ha utilitzat. És un estalvi econòmic important i bueno, és còmode. No
sé si alguien había oído hablar o no. M'he dirigit hacia el final, però no sé si m'han escuchat por ahí, o a conèixer o no. Sí, més cosetes. Un raspall de dents. Eso es un cepillo de dientes aparentemente normal, ¿no? Cuando dejamos de utilizar el cepillo de dientes, ¿qué hacemos? Lo tiramos todo, ¿no? Claro. O para rascar, o para lavar. O para lavar. Yo lo dejo para los lavados. Pero claro, cuando tiramos todo el cepillo, estamos reduciendo la cantidad de residuos. No, porque en realidad lo que nosotros queremos cambiar, ¿qué es? Las cerdas, ¿no? Esto. ¿No? Pues esto es un cepillo reutilizable infinitas veces. Se cambia solo, lo que pasa es que no tengo fuerza ahora. Solo se cambia la cerda. Y claro, esto no lo tiro, porque no hace falta tirarlo. Poco a poco, poco a poco. Sí, sí, però cada vegada hi ha més, eh? Sí, això ho vull dir, sí, es pot dir. La farmàcia, a lo mejor, la farmàcia. Supongo que poco a poco se irá instaurando. Y aquí está el recambio. Poco a poco. Silver Care. Luego, si queréis, lo apuntáis, ¿sí? Os puedo pasar el proveedor, si os interesa mucho. Vale, esto sería el tema. Pues este de ir reduciendo la cantidad de residuos que tiramos que no es necesario tirar, porque te pide dientes. Y amb el tema masculí, una mica la mateixa idea. Això, no sé, no sé si fa servir o no, imagino que sí, o no sé. I aquest seria el mateix, les cuchillas aquestes que es fan servir, que també és utilitzable, no cal llançar tot el que és més normal de veure. Estan més acostumats. Amb el sabó passa el mateix, sí? No és el mateix comprar diferents pots de sabó així petits que comprar-ne un envàs familiar o el que comentàvem abans de la pastilla de sabó, la pastilla de tota la vida. Podem estalviar utilitzant pastilla en comptes de pots petits de xampú i sabó, podem estalviar 90 euros l'any i déu-n'hi-do la quantitat de residus que també es poden estalviar. Sempre va relacionat. Amb el paper higiènic una mica seria la mateixa idea. Aquí m'ha quedat una mica, però el tema d'ordinador ha quedat una mica desencaixat al quadre, però vaja. Amb el tema de les piles, les piles, què fem amb les piles? Si no són reutilitzables, les portem a un lloc especial per reciclar. Però sabem que actualment existeixen piles que són recarregables. És a dir, que quan ja acaba la seva funció, que ja no funcionen, hi ha aparells com aquest, sí? Aquí posem la pila. La pila ha de ser especial, ha de ser recarregable, com aquesta. Sí. Les posem aquí i les tornem a recarregar. Per tant, no cal llançar-les, encara que sigui el punt especial, sinó que tornen una altra vegada a funcionar com si fossin noves. D'acord? No sé si n'has sentit parlar o no, però ara... Pero lo que pasa, ya no lo reutilizo así, porque cuando la cargaba, después duraba muy poco tiempo. ¿Ah, sí? Sí. Claro, hay que comprar también pilas un poquito pues de calidad. No, no, tienes que hacer. Yo las que traía el aparato, las que traía recargable, claro. Claro. I també, a vegades, amb el tema de les piles, aparells que funcionen amb piles,
A vegades hi ha l'opció que siguin aparells que no funcionen amb piles. Com per exemple, hi ha molts ratolins d'ordinador que funcionen amb piles, però sempre hi ha l'opció de que funcionin endollant-lo a l'ordinador. Aleshores, mirar d'estalviar el fer servir piles allà on sigui possible, també. Les bombetes. Sabeu que existeixen les bombetes eficients, sí, que són, consumeixen menys energia. Potser al comprar-les són un pèl més cares, però després ho amortitzem a mesura que passa el temps. Entre les bombetes, que són d'aquesta tipologia, que són les més normals o les de tota la vida, i les eficients, podem estalviar fins a 50 euros l'any i en quilo de residu, mireu, de 0,29 a 0,09 quilos de residu l'any. Vull dir que 10 quilos també. I després, tot que són, per exemple, bolígrafs o cosetes així, que moltes vegades comprem i després llancem, és molt més aconsellable comprar productes que siguin reutilitzables. Per exemple, el bolígraf, d'aquests que es poden adquirir, aquests que només es canvia la mina de dintre. Però, sí, el boli en si continua fent la seva funció. Aquí, ara, per exemple, s'ha posat molt de moda les cosetes aquestes com de silicona, no? Sí, això és per fer magdalenes, per exemple. En lloc de fer servir el paper aquest que sempre s'acaba llançant, no? Que no el podem utilitzar moltes vegades, doncs ara n'hi ha d'aquestes que comprem una vegada i ja les podem fer servir moltes vegades. Que seria la mateixa idea que, per exemple, el tovalló, no? En lloc de fer servir el tovalló de paper, tot i que sigui una tonteria, però va sumant, sí? Ens fa servir un de roba que podem reutilitzar moltes, moltes vegades. Requiere de... Hombre, mucho, mucho... Ahora, porque no hay nada. Si coge uno todo el rato, si no se siente que no tiene todo el rato, si no se siente que no tiene todo el rato, si no se siente que no tiene todo el rato. Por eso, ¿no? Molt bé, què us sembla de moment? Sí, tothom s'entén tot, bé? Sí? Són coses que ja feu, o algunes sí, altres no, o com? Bueno, reciclar, no voy a durar, reciclar, que es lo mejor que podemos. Ahora os lo enseño. Ahora aquí ya vamos a ir un grado más, ¿eh? De prevención de residuos, un poquito. Esto sería la alternativa al papel de plata para los bocadillos. Que se llama Book and Roll. Bueno, no sé si es la marca. Esto sería, la idea es poner aquí el bocadillo y liarlo. Como el pañal, ¿no? Es regulable. Sí. En función de si es más grande o más pequeño, pues se regula. Con esto evitamos utilizar papel de plata. Que pasa lo mismo, el papel de plata lo utilizamos una vez. El papel de plata de bocadillo. De bocadillo no. Ah, claro. Claro, eso es realizar el entrapa. Sí, eso está pensado para embolicar un entrapa. Y también nos lleva los tuppers, ¿no? Es una mica más incómoda, no sé, pero también el tupper. Sí, con la luego también existe la posibilidad, no sé si aquí, si me hace el ayuntamiento, solicitáis, a veces nos llega mucha propaganda a casa. Sí, y eso es molt de papel. Nosaltres tenim l'opció de posar una enganxina, que no sé si les ofereixen aquí a l'Ajuntament, s'hauria de demanar, de posar, doncs, no vull que m'arribi publicitat. No vull que la propaganda de la pizzeria o de tal m'arribi a la bústia perquè té un moment que s'atura. I ara per les boques o a l'escala. No deixa l'escala. Això és una forma també de reduir els públics. Claro, depende. Los que llevan tienen que repartirla y... Claro. Y la hay algunos que lo respetan también.
entonces la gatina que sí, que corre per aquí, la vida de l'estia. Ja. Després una altra idea, però aquí no teniu orgànica, però els municipis que sí que n'hi ha, és amb l'orgànica fer directament el compostatge a casa nostra. Sí? Si tenim jardí, a vostè ho fa? Molt bé, i surt bé? Sí? Molt bé. Com que deixem, és això, amb les restes de menjar, que sempre s'ha fet, no? Doncs el resultat final seria l'adob, que és terra bona, terra molt bona. Aleshores, el que es fa en molts municipis és això, a nivell individual de les llars, fomentar el compostatge, o inclús a nivell comunitari entre veïns, així que no tenen possibilitat de tenir un jardí o un hort, doncs fer-ho en un lloc més o menys públic, s'ha dit, per poder gestionar aquest compostador. Sí? Més cosetes, cada vegada també estan més de moda, s'estan més parlant dels mercats de segona mà. No sé si aquí n'hi ha algun anualment o així, no molt. I mercats d'intercanvi. Tampoc? No? Jo crec que a poc anirà apareixent, cada vegada. Sí, cada vegada més. Cada vegada s'estan més a parlar, s'organitzen més. Són mercats en què jo tinc potser una cosa que em va ser útil en un moment determinat, però ara ja no, i la puc intercanviar per un altre objecte o servei, no inclús. De dir, doncs mira, intercanvio, no sé, una pinta per una classe d'anglès, per exemple, no sé, m'imagino. I una altra de les coses que m'agradaria comentar és que a vegades quan regalem només pensem en un regal material, embolicat, i que al final doncs, també genera residus. Sí? Actualment, bueno, i sempre, no? També es poden fer regals immaterials, que es diuen. És a dir, doncs, una entrada, com tenim aquí al teatre, una subscripció a una revista o a la piscina, per exemple. Sí? Regals que se li diuen immaterials perquè no és tangible en si i a més no genera un residu. Sí, és una forma també de prevenir, tenir-ho en compte i prevenir. Sí, després, això són, per exemple, a Barcelona, aquí hi ha el bici, que són bicicletes compartides entre diferents usuaris. També és una forma de que no tothom té una bicicleta, sinó que és un producte que es comparteix. Sí, es comparteix aquest servei. D'acord? I ja per anar acabant, tornar a insistir en la idea que quan estem reduint els residus des de l'inici, des que nosaltres anem a comprar, també estem estalviant, sí? També estem doncs, estalviant diners. Aquí una mica la idea aquesta, que potser no us sembla a casa nostra quan fem alguna cosa, no? Que anem a comprar i hem de triar la poma embolicada, la sorbata, triem la coca granel i això, sembla que sigui molt poca cosa, no? O això, per exemple, quan anem a comprar i comprem aquest pot en lloc de comprar un més gran, o... sembla que, clar, que no té molta incidència perquè és poca cosa, en realitat, però és el que us comentava abans també, si sumem, doncs al final la suma és important. Per tant, les accions petites de cadascú de nosaltres donen un resultat doncs, molt bo. I ja està, aquí us he posat algunes pàgines web per si voleu consultar. Sí? Per exemple, aquí el que trobaríeu si entrés, no sé si fa servir... Intercanvi. Sí, és d'intercanvi. És de, com el que comentàvem abans, de mercats d'intercanvi, però en internet, online. Aleshores jo puc veure, hi ha molta robeta de bebè, sobretot.
Sí, y entonces se intercambia, ¿no? De decir, pues hay una bicicleta que ya no la hago servir. Ah, pues me interesa y te ofrezco una olla express. Sí, cada vegada doncs, hi ha més pàgines d'aquesta tipologia, inclús especialitzades en el tema. Hi ha webs d'aquest tipus només de bicicletes o... Cada vegada hi ha més. I en principi, no sé si teniu alguna pregunta, alguna... si us ha agradat l'aixecada, si el que ja ho sabia o moltes coses, però potser va aprendre alguna cosa nova, imagino. Es que deberían de poner también la tècnica esa para poder echar todas las cosas de comer. Pero no, ahora no se la comirán. Cuando pela una patata, la pero cuando la pacos. Pero tú una, pero que tienen siete niños, tienen siete hermanos. No sé qué.